van signar un acord per fomentar conjuntament la innovació i el desenvolupament empresarial. Però no perdem de vista aquestes tres coses, que són importants. Ens tenim que conèixer, tenim que agafar confiança, crec que conjuntament podem tirar més que no cadascú per la seva banda, i en tercer lloc, crec que és important que tots hem de guanyar. Des de la universitat, la relació amb la mitjana empresa i amb la gran empresa és gran, hi ha una gran relació, hi ha un volum important de relació. En canvi, amb la petita empresa aquest és un problema que costa de resoldre. I des de la universitat tindríem interès en participar en la mesura que puguem per tal de resoldre aquest tema, de ser capaços d'accedir al col·lectiu de la petita i mitjana empresa, ser capaços d'interpretar, de conèixer problemes que realment existeixin per poder plantejar les nostres solucions.